Bueno, com podeu veure, què farem amb aquest tipus de gènere? Jo, per exemple, de cues de rap d'aquestes, en tinc comprades 20. De lluços d'aquests de bou, en tinc comprats més de 20. Espatlles de cabreit, filets, de tot. Tot això ho tinc que preparar per aquests dies de Nadal. Clar, tot això ara hauré de congelar-ho, perquè tot això no ho podré vendre. La meitat d'això no ho podré vendre. Què faig amb aquest gènere? Un gènere que és molt car, després l'hauré de vendre al gener a meitat de preu. Emprenyat, estic emprenyat, perquè hem d'acatar el que ens diuen, però sempre rebem els mateixos i sempre es diuen les coses a última hora. És a dir, nosaltres, per exemple, ara tenim colles per Nadal, tot això, i ara resulta que només podem agafar el 50% d'aforament. Ara, com ho fem nosaltres amb aquestes famílies? Com fem? Jo ho entenc doncs, que estem en una situació difícil i que tots hem de col·laborar, però sempre ens toca rebre els mateixos. Tu pots anar al metro, ple, pots anar a l'autocar, ple, però en canvi el restaurant no. Té nassos. Nosaltres anem a pulmó, com aquell qui diu. Dia que passa, doncs any empeny, i ara mateix no podem fer una altra cosa. Que és veritat que l'Estat i la Generalitat ens han ficat les ajudes necessàries per poder vestir a sobre un altre problema que tenim. O sigui, no hi ha ajudes, però pugem la llum, pugem les mercaderies. No hi ha cap tipus d'ajuda ara mateix, ni per nosaltres en aquest sector, ni per d'altres que també estan molt afectats. I pel client de peu, que tampoc ho nota, perquè hi va a comprar al supermercat i li ha pujat la compra però no sap per què. I tot això ve degut a tot l'increment aquest que s'ha hagut de fer per la estructura de poder suportar tot el Covid. I en aquest sentit no hi ha hagut cap tipus d'ajuda. Les compres estaven fetes, tot preparat per fer aquesta diada de Nadal. I bé, és un altre cop que ens emportem cap a l'hostaleria. I, en fi, clar, a vegades ho entens que entre tots hem de fer un esforç, però possiblement també hauríem de fer més general, no només hostaleria. Vull dir, una mica que repartir-ho entre tots més sectors, perquè de manera que hi hagués, que la gent voltés menys, no? I es pogués reduir a menys dies les restriccions. Si es tanqués més cosa, crec que ho solucionaria en menys dies. Si ja no t'has, com aquell qui diu, de vestir bé perquè ja no et trobes amb tanta gent. Si havies de fer una trobada de 20 i havies de pensar un regalet per tots 20 i ara et quedes amb 10, doncs ja la cosa canvia. Clar, ho notarem, jo crec que hi haurà una davallada important. Passa que com que ja portem uns anys tan bojos en aquest sentit, vull dir, estem com molt acostumats a dir, bueno, ens hem d'adaptar a el que vagi passant.